15.768,50 € va ser la xifra amb què es va acabar diumenge la Marató d'Accions Solidàries 14M, a benefici de l'Associació Prodisminuïts Psíquics del Berguedà. Els darrers dies s'han estat organitzant iniciatives solidàries de tot tipus, les quals van culminar diumenge en un programa especial de televisió del Berguedà, durant el qual encara va créixer més la xifra de donacions solidàries. Per l'entitat és vital aquest suport social per poder millorar l'atenció dels usuaris. Cecília Camproví és la presidenta de l'Associació Prodisminuïts Psíquics del Berguedà. La idea bàsica d'aquests diners, ja amb tota la solidaritat que hi ha hagut a nivell comarcal, és bàsicament per millorar l'atenció dels nois. O sigui, nosaltres a l'entitat en aquests moments tenim dues vies. Una és la via del deute que hi havia, que s'ha anat reconduint, però que encara no està tot solucionat. I aquesta via, de moment, ja s'ha fet tot un pla a través de l'entitat per anar fent un retorn d'aquest deute. Les accions solidàries també van servir per donar a conèixer l'entitat i acostar-la a la ciutadania. Durant el programa especial es van poder veure alguns dels serveis essencials de l'associació, com els pisos tutelats, el Centre Especial del Treball Taller Coloma i l'Escola Especial Llar Santa Maria de Caral, on professionals i famílies usuàries van explicar les seves experiències i la tasca de l'entitat en suport i acompanyament a aquest col·lectiu. El que ens va molt bé aquest projecte és per donar-nos a conèixer, perquè a vegades bé, algú coneix el Taller Coloma, l'altre la llar, però el que és el conjunt de l'associació a vegades costa de veure'l. Llavors ens va molt bé poder explicar doncs, tot el que som, com treballem, i llavors per això que aquest projecte ens ha servit per doble camí. Tot el camí econòmic, que esperem que vagi molt bé, i podem poder explicar i donar visió a tota la feina que s'està fent des de la nostra entitat. La recaptació solidària es va fer amb donacions a través de Bizum i amb accions com les caminades solidàries, la venda de pastissos especials per la jornada, l'exposició de dibuixos dels alumnes de l'escola especial, el concert benèfic del Conservatori de Música dels Pirineus, les guardioles solidàries de la Federació de Comerç del Berguedà, la xocolatada solidària de Naturcadí o la subhasta de quadres del Berguedà. Tant les donacions de Bizum com les guardioles i les caminades es mantenen obertes fins a final de mes, pel que la recaptació encara podria pujar més. El programa especial emès per televisió del Berguedà, diumenge al vespre, conduït per Eric Calderer i Judit Jordana, va comptar amb actuacions en directe, Els Diables del Clot de l'Infern de Porreig, ball de hip-hop i un dels moments més emotius de la nit, el ball de l'Àliga protagonitzat pels alumnes de l'Escola Especial Llar Santa Maria de Caral. Justament aquest ball va ser el minut d'or d'audiència. En total, 32.380 espectadors van seguir el programa especial solidari de les accions 14M en directe a tota la Catalunya Central.